Prop de 300 judoques van participar a la 45a edició del Trofeu Internacional Ciutat de Barcelona, que un any més es va disputar al pavelló olímpic de la Vall d'Hebron. Esportistes arribats de fins a 12 autonomies, de França, Itàlia, el Principat d'Andorra i Mònaco, van prendre part d'aquesta prova que un cop més ha format part del circuit de Copes d'Espanya amb la màxima denominació, Supercopa d'Espanya. La Ciutat de Barcelona a nivell esportiu és la fita més important que tenim aquí de judo a nivell català, a nivell absolut, a nivell sènior, els competidors adults. És on hi ha més nivell, traient dels que l'equip olímpic està fent el circuit internacional, el World IGF Tour. Llavors, la resta estan tots aquí, estan intentant guanyar unes places directes pel Campionat d'Espanya. Per anar al Campionat d'Espanya absolut de judo, igual que qualsevol Campionat d'Espanya, cal fer una fase de sector i cal classificar-se dins la fase de sector, a no ser que t'hagis classificat dins el rànquing de Copes d'Espanya. I aquesta és la fita més important d'aquestes Copes d'Espanya. És la Supercopa d'Espanya, és la que més punts dona, és l'última del calendari qualificable i és una fita important per aconseguir aquesta plaça pel Campionat d'Espanya sense tindre que passar per la criba de les fases de sector. Això des del punt de vista esportiu. Des del punt de vista de l'arbitratge, evidentment, que és el que em toca a mi més, l'arbitratge se serveix perquè tots els millors àrbitres catalans que en tenim, i un munt, tenim mitja dotzena d'àrbitres internacionals i continentals, doncs tinguin una bona experiència per continuar el seu nivell, aixecant el seu nivell per aconseguir bona qualificació a nivell europeu, per aconseguir ser designats a campionats europeus d'importància. I aquesta és la competició més important per ells a nivell d'aquí a dins de Catalunya, que els permetrà aixecar el nivell, ser classificats i ser seleccionats per diferents campionats d'Espanya, i esperem que els internacionals, en aquest cas, vagin a alguna Copa Europea o algun campionat d'Europa. A la categoria menys 52 quilos es va disputar la única final amb dues judoques catalanes, Helena Gasull i Marta Alsó. La noia de la final és una de les meves millors amigues, llavors sempre és difícil fer una final amb ella, i a part en els rànquings de Catalunya, campionats de Catalunya, sempre competim juntes, portem bastant de temps fent juntes i sempre és un combat difícil, que normalment sempre acabem guanyant una o altra per sancions. El combat ha passat del temps reglamentari, diguem, hem anat a tècnica d'or i s'ha decidit per 3 penalitzacions a favor meu, és a dir, l'han penalitzat 3 vegades per no atacar, però jo també portava, crec, 2 penalitzacions, és a dir, era un combat molt igualat. A la categoria de menys 70 quilos femení, la lleidatana cadet de 15 anys, Ai Sonoda, va aconseguir guanyar la seva primera participació al Ciutat de Barcelona. He començat en semifinal, així que sol he tingut que fer 2 combats, igualment si perdia o guanyava, i crec que m'ha anat bastant bé. O sigui, ella era dretana i jo he agafat amb l'esquerra i m'ha intentat bloquejar el braç, però he aconseguit passar i he fet moret a baix. Els judoques catalans es van penjar un total de 8 medalles, 4 d'or, 1 de plata i 3 de bronze. València i Catalunya van liderar el medaller en categoria masculina i femenina respectivament, enduent-se d'aquesta manera el Trofeu Internacional Ciutat de Barcelona.